Bona tarda. D'ara en endavant, tots els dijous, tindrem amb nosaltres un personatge de la realitat catalana. Tu t'has trobat sol o et trobes sol? No vols que et parli de política? No, sóc apolítica totalment. Tu, em sembla que va ser el pròleg de Causar-se d'esperar, que deies que obrem perquè esperem. Tu podries dir-me, en poques paraules, què ha estat el pitjor de l'herència d'aquests 40 anys en el camp de l'ensenyament? I qui encapçala, doncs, a casa nostra, la lluita nacional, la revolta contra el centralisme? O sigui, com compaginàveu l'art, la creació i amb la vostra vida quotidiana? Què significa realment per un artista, per un escriptor, per un músic, per qualsevol tipus de persona vinculada al món de la creació artística, la llibertat d'expressió? Has tingut alguna vegada problemes amb el públic i també alguna vegada amb la crítica. És perquè a Catalunya no hi ha una tradició teatral pròpia o que s'ha perdut durant aquests 40 darrers anys, o és perquè els catalans de vegades som una mica mesquins i no acceptem la nostra pròpia gent? Quin fora el teu ideal de societat futura? Quin contacte has tingut amb els grans jazzmen del món? O sigui, quins noms recordes i quins noms t'han influït més? Què significa haver passat la deportació ara? Quines són les xacres que patiu vosaltres? Per què, vaja, vas anar al Brasil si aquí havies començat a exposar? A més, tu ets un dels fundadors del grup El Dau al Cel. Sí. El nostre país, un artista en general, però el seu fet de que no pot evolucionar la seva obra d'una manera natural es converteix en un ressentit. Tu no has tingut por de caure en aquest perill? És molt, molt curiós com tu, quan descrius la realitat catalana o els rius o les muntanyes, ho descrius com un poeta al mateix temps. O sigui... Bueno, no sé, però no he fet mai versos.